Et dic 5 autors que t'ajudaran moltíssim amb el teu creixement personal. Un d'aquí, Àlex Rovira. T'ajudarà a reflexionar. Té llibres meravellosos que s'han de llegir sí o sí, com La bona sort o La bona suerte en castellà. Un altre d'aquí, Raimon Samsó. Té, crec que 40 i pico de llibres. T'ajudaran molt a la teva maduresa emocional i pràcticament en totes les àrees de la teva vida. I crec que últimament, que aquest encara no l'he llegit, té un llibre que es diu 49 libros en uno o algo així, que és un resum de tots els llibres. Aquest crec que ha de ser espectacular perquè uneix tot el que ha escrit en els altres llibres. Anem ja a nivell mundial. Tony Robbins, el millor coach del món. Té llibres espectaculars. Poder sin límites n'és un d'ells. Un autor recomanadíssim. Joe Dispenza, potser per posar-li un nom, el millor terapeuta del món. Sobrenatural, que el tinc per aquí. Bueno, aquests pràcticament els tinc tots per aquí. Deja de ser tu. Qualsevol dels llibres del Joe Dispenza t'ajudarà a augmentar el teu nivell de consciència i a donar-te'n de com funciones per dintre, a nivell inconscient, i t'ajudarà a fer canvis, a deixar anar allà aquelles coses que ja no serveixen, que no han de ser tu, i perquè et puguis transformar. I per últim, un dels meus preferits, si no el que més, Neville Goddard, des gairebé de fa un segle, de la corrent del Nuevo Pensamiento d'Estats Units, de com crear la realitat, de com connectar amb la teva essència, anar a la profunditat. Neville Goddard. Recorda aquests 5 autors, pren nota, i si els llegeixes veuràs com et provoquen augmentar el teu nivell de consciència i decideixes canvis a la teva vida per anar a millor. Deixa'm aquí els comentaris si n'has llegit ja algun d'aquests autors i què t'han aportat. Et desitjo el millor.